Taran. Hola a tots, nens i nenes. Hola a tots. Tu de què te rius? No sé, perquè no pares de començar. Sabeu qui és aquest? És l'Alfredo Papanatas. Plas. I jo mateixa sóc la Marta de Marte. Avui hem vingut a un lloc meravellós que se senten els ocellets, piu, al mig del camp, a fer una dansa divertidíssima. Fa un dia estupendo per començar a ballar. Voleu una adivinança de quina cançó farem? Sí! Sí! Ahí va l'adivinança. Volem ballar ja. Sí, va d'un animal. D'un gripau que era de color blau. A més, era un babau. Ara faltava... Babau. 1, 2, 3, anem a començar. Hey! Vaig conèixer un gripau blau, babau, que es creia ser de veritat, només que un príncep encantat. No es movia el gripau blau, babau, que es creia ric i tan bonic que no volia cap amic. Es pensava el gripau blau, babau, que era el seu cau com un palau. Mireu si n'era de babau, mireu si n'era de babau, mireu si n'era de babau. Meravellós. Bueno, ara ho hem fet molt bé, ho hem fet molt de pressa aquí, bim. Però ara l'explicarem molt a poquet, perquè tots aprengueu a ballar el gripau blau. Va així la cosa. Comencem. Peu, man. Darrere, separa. I l'altre cantó. Peu, mans. Darrere, separa. Comencem. Darrere, separa i... 1, 2, 3, anem a començar. Vaig conèixer un gripau blau, babau. Stop, que seguirem. Aviam, posem les manetes així. I quin animal sembla? Aviam, tu. Música. Sabeu quin animal és? Un pingüí. Sí, doncs ara hem de fer el pingüí. Ens posem així amb les cames una separada de l'altra i toquem les mans amb la cama. Així, 1, 2. I a l'altra, 1, 2. Música, Alfredo. 1, 2. 1. Ens ha sortit bé? Sí, doncs ja podem fer la lición. La lición és així. Atenció. Comencem amb el peu, piquem amb el peu. Vaig conèixer un gripau blau, babau, pingüí. que es creia ser... Ja t'ho. I com ha sortit? Superbé, veritat? Doncs seguim. Tenim el pingüí. Aquí tenim el pingüí. 1, 2. I ara, a la mateixa cama, un salt com un gripau amb les mans a l'aire. Uou! Sí? Anem a fer-ho junts. Vinga, des del principi. Anem a fer des de les mans, els peus, el pas de bourrée, el pas enrere, el pingüí i el gripau. 1, 2, 3, anem a començar. Vaig conèixer un gripau blau, babau, Pingüí. que es creia ser de veritat. Atenció! El següent pas és la boa.
amb la cama dreta el passem per davant, com si enrotlléssim una boa, d'acord? La dreta enrotlla i l'esquerra surt pitant, uapa! Com un salt de gripau. Aleshores, enrotlla la boa i es fa un salt enrere i pa! I aquí és lliure. Hem de fer una volta com vulguem. Pa! I acabarem amb un salt cap a l'esquerra. Uà! Sí? Ho fem tot seguit, aviam si ens surt. Tot seguit lentet, a veure com surt. Vinga. 1, 2, 3, anem a començar. Vaig conèixer un gripau blau, babau, que es creia ser de veritat, només que un príncep encantat. Uepa! Com ha anat? Bé? Ho podem fer a l'esquerra ara també. Sí, perquè si ho fem a la dreta, ara toca fer-ho cap a l'esquerda, a l'esquerra. Vinga. 1, 2, 3, anem a començar. No es movia el gripau blau, babau, que es creia ric i tan bonic que no tenia cap amic. Escolteu, ho voleu tornar a repetir, però una mica més de pressa. 1, 2, 3, anem a començar. Hey. Vaig conèixer un gripau blau, babau, que es creia ser de veritat, només que un príncep encantat. No es movia el gripau blau, babau, que es creia ric i tan bonic que no volia cap amic. Es pensava el gripau blau, babau, que era el seu cau com un palau, mireu si n'era de babau. No es movia el gripau blau, babau, que es creia ric i tan bonic que no volia cap amic. Es pensava el gripau blau, babau, que era el seu cau com un palau, mireu si n'era de babau. Ei, si voleu seguir aprenent a ballar, danses tan boniques com aquesta del gripau blau, només heu de ting-dong. Aquí o aquí? Aquí. Ting! Aquí. Ting-dong, com si fos un timbre. Adiós. Glu, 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 glu.